El naixement. Quan neix un nen, si el nen neix mort, ha nascut mort, tot i així cal declarar el seu naixement i la seva mort. I un metge ha de certificar que la mort va precedir el naixement. Així és com tot comença. Si el nen neix viu, de vegades és això el que passa, el naixement s'ha d'inscriure a l'alcaldia del lloc on la mare va donar a llum. L'inscripció a l'alcaldia correspon al pare. L'inscripció s'ha de fer dins dels 3 dies següents al part. Després ja seria massa tard. Si el pare no pot presentar-se, si està malalt, absent, no descartable o mort és possible, l'inscripció l'ha de fer qualsevol altra persona que hagués estat present en el part. No sé, qualsevol. Quan neixen bessons i tots testiguen, s'ha de donar l'ordre de naixement i quin dels dos és el més gran. Si els bessons neixen vius i el pare no pot presentar-se a l'alcaldia, si està malalt, absent, no descartable o mort, és possible. La declaració l'ha de fer qualsevol altra persona que hagués estat present en el part. No sé, qualsevol. Si passés que algú trobés un nadó així sense més, no sé, al carrer, a Barberà del Vallès, l'hauria d'inscriure immediatament. En el moment de la inscripció es presenta el nen a l'alcaldia perquè el funcionari del registre civil en pugui comprovar-ne el sexe, distingir el nen de la nena. Amb això no es juga, sempre la mateixa història, no hi ha cap altre mètode. Sempre ha estat així i així serà per molt de temps. Els padrins. El primogènit normalment té com a padrí l'avi patern i com a padrina l'àvia paterna. El segon tindrà com a padrí el seu avi patern i com a padrina la seva àvia paterna. I així successivament, en les dues famílies. No és complicat. Atenció! És prudent elegir un padrí i una padrina que puguin ser útils al nen més tard. Proposar, per tant, un padrí i una padrina joves, plens de vida i d'esperança. Uns padrins que podran fer molts regals. També es poden proposar persones externes a la família. Proseguim. A molta gent li repugna, perquè repugnància és, i no una altra cosa, assumir les càrregues materials i morals que hi conveixen a padrins i padrines, ja que cal admetre que es tracta d'un impost molt car. En el cas que se us demani fer de padrins o padrines, podríeu respondre, per exemple, que en el moment de la cerimònia heu d'emprendre un llarg viatge i que la vostra absència es prolongarà una llarga temporada. Així passen les coses. Els noms. Els noms són triats pel pare, la mare i la padrina. Els noms no es poden triar fora dels que permet la llei i són elegits pel pare, la mare i la padrina. Els noms, si no tenen imaginació, poden consultar el calendari. Per exemple, Jordi significa treballador de la terra, Víctor, vencedor, Maximilià, el més gran, Filip, al que l'agraden els cavalls, Bernard, caçador d'ossos, Lluís, expert en homes, Maurici, fill de moro, Sofia, plena de saviesa, Margarida, perla, i Teresa, ho deixo aquí. Teresa, el que sap domar els animals ferotges. Si sou aficionats a la novetat, podeu consultar el santoral. Trobeu noms de sants i santes. Autèntic. Per a un nen, heus aquí algunes propostes divertides. Cano, Tepèsforo, Tigre, Mequeo, Poponi, Austroclini, Eutiqui, Orso, Escrofario o Amador. E per a una nena, Sincrètica, Monorata, Paticunya, Sinforosa, Primitiva, Ninfodora, Goberta, Escriviola, Matrona o Afiodícia. Si trien
alguns d'aquests noms per al vostre fillol estaran segurs d'agradar a la seva família i d'assegurar la seva felicitat durant tota una divertida vida escolar. El bateig. Llevat que la salut del nen plantegi problemes, normalment s'ha d'esperar el restabliment total de la mare per celebrar el bateig. El padrí regala una peça d'orfebreria al fillol, normalment una tasseta amb la seva cullereta i el plat, amb les inicials gravades. La padrina regalarà el vestit que el nen portarà el dia del bateig i, si és nena, unes arracades per animar des de ben petita la coqueteria. Una vegada que el sacerdot ha beneït el nen, el padrí ha de dipositar a la taula una gran suma de diners dins un sobre blanc. Per tant, no s'ha d'impulsar el títol de padrí. Un bateig és sempre l'ocasió per celebrar una gran festa i tots els assistents porten vestit de gala, però que es tranquil·litzi el padrí, perquè aquesta festa sempre va a càrrec del pare del nen. Serà una gran festa depenent dels recursos econòmics del pare. Si s'és ric, no s'oblida els pobres en aquest dia tan feliç. S'envien les restes del menjar als nens de l'hospici. Si s'és pobre, no es fa. Així són les coses. Posteriorment, els anys següents, el padrí i la padrina han d'interessar-se pel nen que van batejar, per any nou, per la seva primera comunió, pel seu primer èxit, pel seu graduat i posteriors titulacions. Han d'enviar-li un regal d'acord amb la seva fortuna. Sempre que sigui possible, l'han d'anar a veure amb freqüència, l'han d'aconsellar i l'han de renyar si és necessari. El fillol felicita, escriu o truca al seu padrí i padrina per any nou, amb una vegada i n'hi ha prou. Després, les coses s'encadenen de la manera següent. El festeig. Mierda. El nen batejat, el fillol, ha crescut, s'ha fet un jove. Veu una noia, es fixa en ella, la presenten, creu estimar-la. Desitja aconseguir-la per casar-se i tenir fills amb ella, però primer haurà de sol·licitar el matrimoni. Comunica les seves intencions al pare de la noia, o, si estan absents, es pot donar el cas, o morts, és possible, al padrí. Les coses, la vida, les coses s'encadenen de la manera següent. Un amic íntim de la família de la jove concreta una trobada entre els dos joves. En la majoria dels casos, la trobada té lloc en un teatre o en un ball. És preferible que amics íntims que amics comuns uneixin els dos joves en un sopar íntim. Però cal precisar que els pares de la noia l'acompanyaran, perquè és difícil imaginar que la noia vagi a sopar sola amb l'home amb qui desitja casar-se. Però abans d'emprendre el negoci matrimonial, ja que es tracta d'un negoci, s'haurà d'investigar sobre la fortuna i l'herència en les dues famílies en qüestió, perquè això es tracta d'un negoci. Ella sap immediatament de què es tracta aquesta reunió íntima en la qual ella és l'única jove amb edat de casar-se i es troba amb un noi que no coneix de res. Però aquí poden passar dues coses, que s'agradin o que no s'agradin. Si la noia no agrada, no se li diu res. Però si és el noi el que no agrada, ell mateix se'n va a la guerra, s'allista a la legió o es casa amb la més lletja de les seves cosines pobres. Però és clar, si el noi agrada d'entrada a la noia, és estrany però pot passar,
li demanen o al pare, un vell amic o no sé, qualsevol que faci la petició de matrimoni. Rebuda la conformitat de petició de matrimoni, el pretendent es vesteix amb el vestit de cerimònia i visita immediatament els pares de la jove. Aquesta entrevista requereix molt de tacte per part del futur promès. Des de la primera visita no es perd el temps, es fixa el dia de la petició de mà. Es decideix una data molt propera, ja que hem perdut prou temps. També s'acorda conjuntament les invitacions que cal cursar per a aquesta festa. Quines són les persones a qui es desitja convidar. Totes aquestes coses es regulen perquè una petició de mà, un casament, la vida en general, és una llarga successió de coses que cal regular. No s'hauria d'oblidar, i seria propi d'imbècil, deixar-se desbordar per foteses accessòries com són els sentiments. El jove, en persona, porta l'anell de compromís. Ha consultat discretament quina és la pedra preferida de la jove, ja que no pot comprar aquest anell a l'atzar. De totes maneres, sigui quin sigui l'anell, ha de ser ben rebut, perquè és símbol de compromís que ja no es pot trencar. La jove queda fascinada i exclama: el nuvi va acompanyat pel seu pare i la seva mare, si no sempre el mateix, pel seu padrí, pel seu pare de famílies, pel seu germà gran, etc. No sé, per qualsevol. En el sopar, els promesos estan col·locats l'un al costat de l'altre, al centre de la taula, enmig de la resta dels assistents. El festeig és anunciat a les postres. És una sorpresa pel conjunt dels convidats. Ningú s'ho esperava i tothom llança una lleu exclamació de feliç sorpresa. Per tal d'evitar comentaris, mirades de reüll, etc. Per comentaris, sempre n'hi ha. S'acorda la data del casament o abans possible per fer callar els rumors. Des de la petició de mà fins al casament, el ram quotidià és obligatori. Estarà compost exclusivament de flors blanques. Es decideixen les estipulacions econòmiques, el repartiment de béns, l'adot, les futures herències i llegats han estat tot per escrit. La signatura del contracte es farà en uns 8 dies. L'entrega de l'aixugar es lliurarà al matí el dia en què es signarà el contracte. Es compon entre vestits i tovallores brodades amb les inicials de l'emblema familiar. Per tant, un home de poca posició no serà bon com a futur marit. El matrimoni civil. El contracte s'assigna freqüentment davant un notari. Quan el notari va a casa dels pares de la núvia, normalment s'hi reuneixen tots els interessats. Quan s'assigna el contracte, especifico a casa dels pares de la núvia, posteriorment s'organitza un sopar amb la resta de convidats on també es convidarà el notari. Durant el festeig, el sopar, tot d'una, la conversa i les bromes s'aturen, s'interrompen. El notari procedeix a la lectura del contracte. Tots se sorprenen i diuen:
La cerimònia religiosa. Un no es casa de iglesia durant el període nadalenc ni durant la Setmana Santa. Són coses essencials que heu de saber i no oblidar. La cerimònia religiosa generalment se celebra al matí. Tots estan més en forma, acaben de llevar-se i tenen bon aspecte. Els pares de la núvia reben els seus convidats al saló. La jove núvia apareix a l'últim moment, baixa les escales portant l'últim ram de flors blanques a la mà i se sent desbordada de frescor matinal. Quan tots han arribat i es tracta d'arribar a l'hora, es pugen els cotxes per dirigir-se a l'església. Cal observar una regla. Les noies no pugen amb els homes, ni per parelles a un cotxe. Quan entren al reclinatori, tenen que estar a la núvia, el pare de la núvia a la seva dreta i el pare de la núvia a la seva esquerra. Per la núvia es col·loquen en un lloc on hi ha al costat uns cincers. És fàcil de distingir. Quan la núvia ja ha arribat a l'altar, el nuvi s'asseu al seu costat. En una safata s'entreguen els anells. I mentre els intercanvien, en l'anell de la núvia porta el nom del nuvi i en l'anell del nuvi porta el nom de la núvia. Després s'asseuen i escolta el sacerdot i ell li fa la pregunta tan esperada. Naomi, ¿aceptas a Joan como tu legítimo esposo? Joan, ¿aceptas a Naomi como tu legítima esposa? Puedes ponerle a mí. Yo declaro marido y mujer. Puedes besar. Els nuvis de l'església agafats del braç i s'esperen a rebre les felicitacions dels seus convidats. El casament s'ha de celebrar amb tanta magnificència com ho permeti la posició econòmica. La pera cada convidat vestit de gala està obligat a mostrar un rostre feliç. Si es dona un gran sopar, la núvia s'asseu al costat del seu marit. Els pares de la núvia s'asseuen al costat del nuvi i els pares del nuvi al costat de la núvia. D'aquesta manera provoquem que es parlin entre ells. Així, evitem els típics grupets familiars. Això està clar que no ens interessa. Volem que les famílies es coneguin i parlin entre elles. A la núvia se li serveix primer res de servir a les altres senyores per molt importants que siguin. És el seu dia i és el seu casament. Ella és més important que tota la resta. La núvia obre la dansa amb el seu sogre.
segon ball o la segona contradansa, el ball de la núvia amb el seu marit. I després comencen a ballar tots. El ball és el millor ball per acostar-se els uns als altres. Ai, nena, ja no se surt immediatament de viatge com es feia abans. Ja hi haurà temps de barallar-se i totes les coses aquestes. Ai, cada dia són 2 dies. Així és com passen les coses. Pot passar que el primer cònjuge desaparegui, s'escapoleixi o fins i tot que mori. Si decidissiu casar-vos en segones núpcies, és de bon gust fer-ho sense escàndol ni soroll. La cerimònia civil només contraurà mare i pare dels nuvis. Si encara viuen, fa veure que t'has espantat-la. La vídua que es vulgui casar en segones núpcies mai vestirà de gris ni de morat, perquè semblaria un semidolç. També evitarà el rosa. És un color massa alegre. Escolta'm, cullo! I estaria totalment fora de lloc. Portarà una mantella negra o blanca que podrà adornar amb algunes flors. La vídua conservarà encara la seva primera aliança. El seu primer casament és un fet que res pot esborrar. Per tant, portarà 2 aliances si s'ha casat 2 cops, i tantes aliances com, bé, ja m'entens. Després de la cerimònia religiosa hi haurà lloc un dinar o un sopar, però a les segones noces mai n'hi haurà ball, ni ball ni festa. Les noces d'argent. Les noces d'argent se celebren després de 25 anys de feliç unió. Fins i tot en el cas que la unió no hagi estat tan feliç. Si dura 25 anys, se celebra anualment. De forma general, i per resumir, se celebren si han transcorregut 25 anys. S'hagin passat com s'hagin passat. Les noces de plata són un espectacle reconfortant. La dona es conserva encara vella. Sovint sembla la germana gran de les seves filles. El seu vestit també és blanc. La comitiva surt de l'església si no s'entrebanca. Fan un sopar i un ball tanca aquesta deliciosa festa. Una vegada que s'han quedat sols, els esposos miren el seu àlbum de fotos i viatgen pels seus records. Pel camí polsegós van caminar sense treva. Van sortejar barrancs, van aconseguir cims, van fer el seu treball, van superar tempestes. Oh, els grans amors, com deia Víctor Hugo.
Les noces d'or se celebren després de 50 anys de feliç unió. Fins i tot, en el cas que la unió no hagi estat feliç, si dura 50 anys, se celebra de totes maneres. Els seus fills acudeixen amb ells, els que no se'ls han avançat. I amb els seus fills, i amb els fills dels seus fills. Fins a 3 generacions els envolten. La festa és com la de les noces de plata, però molt més íntima. Després del banquet hi ha un ball o un guateque per ballar. Els dos avis obren el ball amb 2 dels seus nets. Si poden. Si no poden, mira, ja està bé. La festa mai es perllonga més enllà de la mitjanit. Mai. Després, els dos avis, oblidats, abandonats, s'abracen i es prometen que si tornessin a començar, ho tornarien a fer. Són coses que es diuen i es creuen. Ai, que sí. Ningú escapa a la desgràcia de perdre un dels seus. Això ja ho sabran. Hi ha unes regles, uns usos, uns costums que s'utilitzen quan una persona mor. Normalment es tanquen contra finestres, portes i persianes. S'encenen espelmes, es camina a poc, s'apaga la ràdio i es parla en veu baixa. Després s'ha d'anar a l'alcaldia del poble a notificar la defunció. El dol és una marca externa del dolor. Antigament durava molt de temps. Us explicaré més específicament el dol, ja que jo ho he viscut i la veritat n'ha sigut agradable, ja que he perdut un familiar. El dol de vídua dura 2 anys, el rigorós, molt auster, tot un any. El duia vestit negre, ben cobrit de cara, mitges negres i res més. Ni fantasies, ni floritures, la gent s'abstenia a qualsevol plaer, a qualsevol distracció, en definitiva, a escalar a casa. Ja, cap al final del dol, un ja podia començar a rebre visites i fins i tot a dutxar, a xiular la dutxa. Ja, al final del dol, un ja podia anar a les festes, però a les festes i prou. Encara no es ballava, només es mirava, però el peu portava el compàs sota la taula. Ara ja només són mals records, perquè tot això són mals records i una altra cosa. Pensem a casar-nos, tindre fills, inscriure-lo al registre civil. Bueno, i així és com les coses ocorren i continuaran passant.